Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada. El Convent de les Arts d'Alcover acollirà aquest diumenge 9 d'abril a 7:15 de la tarda el concert de Setmana Santa amb el cor de cambra femení Scherzo. El concert es presenta sota el títol Mosaic de Música i el director Jordi Casas en porta la batuta. Prèviament ja havia col·laborat com a director convidat amb el cor Scherzo i amb aquest espectacle es retroba amb totes elles. Des d'Alcover Ràdio hem pogut parlar amb ell. Bé, doncs la col·laboració va sortir fa més de 2 anys, arran d'un concert que s'havia de fer a Torredembarra, i aleshores, arran d'aquesta col·laboració, els hi va agradar molt i em van demanar això de que algunes produccions les pogués fer amb elles. I faig de director convidat, malgrat que la majoria de produccions així grans les he dirigides totes jo. Després vam fer una producció sobre la música de Vivaldi, després n'hem fet una altra sobre música romàntica que es titulava A l'ombra de Lorelai, i ara tenim aquest mosaic de músiques que portarem al cap d'una setmana també al Festival de l'Escorial de Setmana Santa. L'espectacle Mosaics de Música està format per obres d'una indiscutible espiritualitat, encara que ben diferents de contingut en les dues parts en la qual està composta aquest concert. Casas ens detalla les obres que podrem escoltar. Sí, mira, aquest mosaic de música ho hem dit mosaic perquè en principi s'havia pensat com un concert de música espiritual, però després, al costat de l'espiritualitat de la majoria de peces, diguem-ne d'una espiritualitat no sempre molt ortodoxa, hi hem afegit, un homenatge a Eduard Toldrà, a unes adaptacions que va fer el Jordi Domènech amb motiu del 50ennari de la mort d'Eduard Toldrà, i perquè són molt boniques i estan molt ben escrites per cor, i fem un salm de Schubert, una missa d'Albert Guinovart, després unes 3 cançons sobre la lluna d'Alejandro Yagüe, que estan escrites i dedicades al cor, així com també un altre poema d'índole, per dir-ho d'alguna manera, pessimista, de Will Comes of Rains, de Ramiro Real, que també està dedicada al cor Scherzo. I finalment acabem amb les cançons d'Eduard Toldrà per cor femení i piano. Aquest repertori ha estat triat expressament pel director i gràcies a la bona relació que manté amb tot el cor, la diversitat de peces ha acabat esdevenint un molt bon exercici musical. No, aquest conjunt de peces l'he decidit jo, hem anat fent col·laboracions i jo en principi proposo les coses que em semblen a mi de cara al concert i elles ho accepten i ja està. Les cançons de Toldrà n'havíem fet algunes, però no totes així en forma de cicle com farem aquesta vegada. I les altres, ja com t'he dit, la missa de Guinovart ho vam fer precisament aquest Nadal a Vila-seca, juntament amb altres composicions també estrenades de compositors contemporanis, com el Ramon Humet i com el Josep Maria Guix, que ho vam fer per Nadal al Conservatori de Josep Carreras de Vila-seca. Casas ens destaca el valor afegit dels cors formats només per veus femenines i les nombroses peces composades per aquest tipus de cor tan peculiar. El mateix valor que els cors mixtes i que els cors d'homes. És un aspecte... Té un so diferent, esclar, naturalment de veus blanques, té unes peculiaritats, una altra transparència a la música, però vaja, és tan interessant, hi ha gran música de grans compositors escrita per veus blanques, que és fantàstica, o sigui que és molt interessant. Finalment, el director ens anima a assistir a aquest concert que no deixarà indiferent a ningú. És un concert que tant el cor com jo creiem que el seu contingut és molt bonic.
dintre dels aspectes diferents que tenen les diverses peces, penso que totes estan molt ben escrites i són molt boniques, i que espero que nosaltres siguem capaços de transmetre-ho, perquè són peces que emocionen a l'escoltar, de maneres diferents però emocionen, no? Des de la frescor, diguem-ne, i de la vivacitat i del color que té la música de Guinovart, aquesta missa que fem, fins a les cançons de Toldrà, que són uns textos magnífics de poetes catalans del segle XX, de Carner, de Josep Maria de Segarra, o sigui que penso que és un concert molt interessant en molts aspectes, tant al musical com en el literari. Les entrades es poden adquirir per 12 euros i 9 euros amb el carnet del Convent de les Arts a la Casa de Cultura Ca Cosma d'aquí d'Alcover. També al web www.conventarts.cat o bé a la taquilla del Convent de les Arts des d'una hora abans de l'inici de la funció. L'espectacle es troba inclòs a l'abonament Música i General. Alcover Ràdio, tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada.